Nosaltres continuem així, perquè d'arròs anem a parlar d'arrossos, i aquests arrossos valencians fantàstics, no? I jo estava comentant i el nostre següent convidat de la gana que tinc jo de menjar arròs negre, que dilluns anem a casa fan paella, però la gana que tinc jo de menjar arròs negre i no hi ha manera que me facin arròs negre. Doncs mira, mamà, per al diumenge, arròs negre en allioli. Ah, bueno, que el nostre convidat m'ha dit que me'l farà ell. Juan Giner, gastronòmic i autor del llibre Arrosària, on estan ahí pues, tots els arrossos valencians i bons que podeu trobar. No? Dic jo, què tal, Juan, com estem? Bé, molt bon, bé. Bon any. Bon dia, igualment. Bueno, conta'ns un poc aquest llibre Arrosària que conté, imagino jo, diferents receptes d'arrossos... Arrosària, a veure, el llibre és una part i Arrosària, les jornades gastronòmiques, és... una altra part, és a dir, les jornades gastronòmiques sobre l'arròs, no mirarem fa 14 anys en el restaurant, en el Lian Albià, que en Cullera a Rosària, i referent a cada any hem anat fent un menú que es compon tot d'arròs, i a partir d'aquests 14 anys pues, hem decidit treure un llibre. Entonces, dins del llibre hi ha més de 80 receptes d'arròs. Ai, que bo, se m'està fent la boca aigua. Les quals n'hi ha de tot tipus. N'hi ha des d'aperitius d'arròs, postres d'arròs, diversos tipus de gra, diverses textures... És a dir, és tot el món des de que naix l'arròs en planta, des de que se planta, fins que aplega l'estómac. Fins que aplega. I no us imagineu jo... Dóna'm algunes receptes dels arrossos que ens podem trobar ahir en el llibre. Pues, per exemple, n'hi ha un que és... N'hi ha tradicionals, com és l'arròs de Puchero valencià, l'arròs al forn que ven en el caldo de Puchero, l'arròs negre que t'agrada tant. Ai, sí, m'encanta. Mira, dona'm la receta, per favor. Va. Jo no soc cuinera, vull dir, jo poc, però bueno, si ma mare està escoltant, encara que jo te prenc la paraula, que m'has dit que me'l faràs. Que sí, a més que és un tradicional molt bo. L'arròs a banda, n'hi ha molts tradicionals, doncs n'hi ha molt vanguardistes. Els vanguardistes se basen en elaboracions que no se veuen habitualment, com són, per exemple, n'hi ha paper crocante d'arròs, clorofílic, de curri, negre. N'hi ha, per exemple, arròs en kombucha, que avui en dia és una beguda que se gasta molt, és molt bona per a l'organisme. Són mescles més modernes que no, habitualment no se veuen. Ara que no me vinguen els de fora de València que fan l'arròs, bueno, la paella que diuen ells en botifarra, peix, llonganissa i tal, i vaig anar a dir-li que és arròs vanguardista. Clar, no, bueno, que, no, dir, que no cola, no cola. Ahí cada un, és que això és, això, lo del món, lo de l'arròs és un món. Però no és una paella, un arròs en botifarra, llonganissa, chorizo, què més me digueren a mi que li ficaven, pues, gambetes... Ja, el que passa és que ahí tenim que tocar, és que aquest tema de la paella i els arrossos hi ha que tocar molt, perquè ara n'hi cito unes receptes d'un grup de cuiners que fa 100 anys i ficaven llonganissa. En sèrio? I són de les primeres receptes i són cuiners que són coneguts, i entonces... És que n'hi ha molt que tocar. En alguna zona li es fica pimentó roig, en una altra no se fica, en una altra se sofregeix l'arròs, en l'altra no se sofregeix. I després de sofregir l'arròs o no sofregir-lo, jo en Cullera, per exemple, ho fem tot sofregit i, sin embargo, pues, al costat se fa bullit. Estan bons els dos? Pues, bueno, l'elaboració, cada pas té la seva regla. Respectant les regles genèriques, jo penso que és que entra tot. Mhm. Bueno, pues a mi m'agradaria que donaves un poc la recepta com podríem fer l'arròs negre. L'arròs negre? A veure, l'arròs negre també, veus? Una recepta tradicional on omplin molts crustacis, per exemple. A veure, genèricament jo el que faig és el crustacio de temporà, sofregir-lo en oli d'oliva i retirar-lo. I ja deixa aquest sabor dins de la paella en l'oli d'oliva. I ahir ja sofregim cefalòpodo. Dins del cefalòpodo també poden entrar diversos. Per exemple, pues n'hi ha sèpia, sepionet, podem ficar xipiró, calamar, pota. El que passa és que n'hi ha gent que, és el que parlem, n'hi ha gent que diu, no, és que la pota no va i o el calamar no va, però bueno, si és tempora, és un cefalòpodo que pot entrar dins de l'elaboració perquè no tenim que ficar-ho. Llavors, és un sofregidet en la sèpia, per exemple, el xipironet, un poc de ceba picar, i després hi ha el sofregit tradicional que porta all, pimentó roig i la tomata. I ahir ja ho suem tot, que s'evapore tota l'aigua, fiquem l'arròs, la safrà i sofregim. Sofregim l'arrosset 4 minuts o 5, perquè es quede soltet. I després banyem en un caldo de peix, neutre. Mm-hmm. Neutre vol dir soles en morralla o
con lo que es peix en si, no, ja, ni verdures, ni aromatitzats, ni res, per a que se, ja se quede el se quede el gustet. Això. Ha dit, no sé si ha dit hebres de safrà, però és tinta de calamar. Tinta de calamar. Que és l'arròs negre, claro. Després està el, bueno, la paella valenciana. La paella valenciana, tu has dit que ara pues, uns cuiners que han tret de segles abans, que n'hi havia llonganissa. Però bueno, jo crec que la paella valenciana és el garrofo, la batxoqueta, el conill i el pollastre, sí, no? És, a veure, n'hi ha... La base és pollastre conill, en Castelló, per exemple, la costella s'admitix, n'hi ha aliments optatius. Però la bàsica és pollastre conill, després estavella, ferraura i garrofó, all, tomata, safrà, arròs i aigua. I l'all també? Ai, sí, l'all generalment sí. El que sí que varia és el pimentó roig, és també optatiu. Escaragols és optatiu. Sí. Però a mi en caragols no. Si porta caragols ja l'han fastidiat. Mira, doncs pues, això així en València se gasta molt. Sí, se gasta molt. En ma casa ne fan molt i fan caragols, fan tot, però jo no... No te fan. No me fan i a més només de pensar que n'hi ha caragols ahí, mira, són... Ma mare en sí que em diu, pues de xicoteta ve que te'ls menjaves. Jo dic, pues de xicoteta no era conscient. Sí, doncs pues, tan bo. Bueno, així se gasta molt. I en el nord, en Castelló també. Uh-huh. Me la can menys. Quin arròs aixina, bueno, si dius vanguardistes que n'hi ha ara, però un arròs aixina que el tinguem a l'abast així en València i que el desconeguem, que siga el gran desconegut. Però com a tipus de gra? Sí. Bueno, a veure, tipus de gra és el que passa, que així sempre se gasten els bàsics. El tipus de gra que n'hi ha ara que més se gasta és el gleba, el bufera bomba i jota cendra. Són els quatre que tipus de gra que més se gasten. Uh-huh. Però n'hi ha tradicionals de fa molts anys que se cultiven que estan tornant a les cuines. Per exemple, el Montseanell. El Montseanell s'està gastant altra volta. El Guara s'està gastant. Entonces, són arrossos que, com aquí que dius, són vanguardistes, però són vanguardistes perquè estan recuperant-se que ja fa anys. Van desaparèixer i està tornant. Uh-huh. I això ara el que sé més que res en la cuina en arrossos tradicionals que... Són els arrossos que dic jo en paella, o melosos, o caldosos, els tradicionals que se mengen en gra, que està tornant. L'arròs caldós, que li poses en cardet i tot, cigrós. El de fesol sirap, que porta cardet. Ai, és un tradicional que està molt bo. Ostres, quant de temps has de menjar? Ai, saps quina paella també m'agrada molt? Aquesta sí que la fa prou ma mare. I aquesta o t'agrada molt o no t'agrada gens. A mi me fascina. La paella en col. Ah, molt bé. Paella col i ceba, no? Col i abaecho. Abaecho, col i ceba, sí. Col i flor. Veus, la meva companya diu que a ella no li agrada. Ah, no? Però a mi me fascina. És un... Els caragols, si jo els caragols no m'ho diu la directora que està parlant-me. Que veig que estigui jo loca parlant amb els meus fantasmes. Pues sí, això és un arròs tradicional que s'ha gastat molt. Igual que el de bleda en gambeta xicoteta... o l'arròs de panses en cigrons, al ai, forn, també. Que també és molt clàssic. Ma abuela, encara se fa ella l'arròs al forn, en panses, se posa panses. Però el tradicional. El tradicional, sí, suposo. Ella sí. Se'l fa per ella i se'l congela, sí. I ella se fica panses i tot. I aquí li fica carabassa, encara, que també s'ha fet en carabassa, el tradicional, però més de ficar-li una picol i creïlla. Li fiques carabassa? Jo alguna vegada l'he ficat, però habitualment en els restaurants no, perquè... Intente basar-me en el que sí que és lo genèric per a que et porta una línia. Uh-huh. I a Rosària realment és un concurs, no? A Rosària realment són unes jornades gastronòmiques sobre l'arròs que se fan en el restaurant Elian Albiach tots els anys en novembre i portem fent les 14 anys. I servim un menú, el qual va des dels aperitius fins al postre i el que acompanya al cafè, que són els petifús, tot a base d'arròs. I cada comensal se menja... Hi ha crema d'arròs, també. Sí, claro, licor de crema d'arròs. Licor de crema d'arròs. L'any passat fèrem un postre en licor de crema d'arròs. Ai, que la crema d'arròs també està meravellosa. No me referís de licor, me referís de postre. Sí, claro. Està meravellós. Saps el que a mi no m'agrada de l'arròs i que és una cosa molt bona per com vas, que està... Te'n vas? La substància. La substància, què vols dir? El calder de l'arròs. La substància és, bueno, ma mare, me'n recordo jo quan tenim més xicotetes, que encara quan
vas de baix cost, vull dir-ho finament... Però això se gasta, sabes, quan estàs malalt, això no se gasta. Ja, però, però a ma mare, per exemple, li agrada molt la substància i jo no puc en ella. Ja, i bueno, és això se gasta pues, quan sí, quan tens gastroenteritis o estàs malaltós. Però bueno, que vull dir que l'arròs també és bo per això. Sí, claro, l'arròs és fundamental per això. Sol és bollit en avió i sal per a la gastroenteritis i algunes malalties pellegares, és fantàstic. Claro. I l'arròs a la cubana, si és que se poden fer meravelles. Té moltes propietats, l'arròs, moltes. Aixina és, aixina és. Un menú per a Reis Mags d'arròs? A veure... Vinga, va. Per als Reis, ja que venen els Reis el diumenge, els tres Reis, Melchor, Gaspar i Baltasar, doncs es podríem deixar, i per als camells també, clar, un platet d'arròs, quin arròs es deixaríem? Mira, jo sé que, bueno, no sé si en el Sira, però en Cullera, per a Nadal se gasta molt arròs caldós de putxero, no sé si és típic el dia 25 no servir l'arròs. No sé, jo soc de Guadassuar. Ah, tu eres de Guadassuar. Bon poble, ahí tinc un amic jo, Vicent Castillo. Quan dic que soc de Guadassuar, tots els que han vingut i m'hi diuen, ahí tinc un amic jo. Vicent Castillo, és cuiner, és cuiner. Ah, Vicent Castillo, és clar. És bon cuiner, està a l'escola d'història de cuiner. Enviem una salutació a Vicent. Sí. I allà és típic fer el dia 25 fer l'arròs del putxero, servir el putxero i el dia següent, el 26, fer l'arròs. Però bueno, jo sí, jo per aquestes fetges, després de tantes fartades que se pega la gent. Encara queden dos dies. Encara queden dos dies i tal. Jo faria un arròs en un crustaci i alguna verdureta, per exemple, un arròs de cranc blau, que és típic de Cullera, de les roques de Cullera, en ceba. És un arròs molt lleuger que després te pots menjar una carn a la planxa i tot. I ara últimament les roques de Cullera s'agarren crancs blaus i bueno, estan molt bons. I és un aliment que antes se gastava molt per a cuinar. Mira, pues, Juan, moltíssimes gràcies de veritat per dir-nos i donar-nos aquests consells. Ja saben que posar-los als Reis Mags per tornar, que agarren forces i que tornen bé a l'Orient per a que l'any que ve pues, tornen a vindre en gana també. Moltes gràcies, Juan. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer enorme. Igualment. Nosaltres anem a publicitat i tornem de seguida pues, a parlar de més festa en els festers de Sant Vicent 2020 de Guadassuar. Tornem de seguida.